Bueno, eh, vamos a confesar la verdad. Yo a Víctor Tejera no lo he llamado para que nos cuente todas estas cosas que nos está contando. Oye, que está ah, muy bien por otro lado. Eh, que por otro lado está muy bien aquí sí, a, sí, a, Emilio, a, a vendernos su, su producto y todo eso. Yo a Víctor Tejera lo he llamado y le he pedido que esté aquí el día 31 de diciembre, el día de San Silvestre, porque yo sé que él eh, hace monólogos y entonces pues aprovechando un poco nuestro morro le hemos dicho chaval prepara un monólogo exclusivo para el fin de año de Asti Sten Feliz Navidad. Que bé, que bé, que bé. Esta era la cançó que necessitava eh, per arrencar una mica el, el monòlogo. Sí que, veritat, jo ja no faig monòlogos, continuo parlant sol, saps? Però, però sí que per aquesta oportunitat, ara que aquests Nadals eh, he vingut a Fraga i eh, estaré pues, uns quants dies a Fraga, doncs pues, ahir ha dit, ostres, per què no fem una mica un anàlisi de, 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 de les coses, de, de l'almendro quan torne a casa, no? que som una mica tots els de, tots els de fora. I, i bueno, pues, li donat una mica de, una mica de forma, eh, més que res, per pa, pa fer aquest petit monòleg, aquesta petita col·laboració hasta de, de, de fin d'any. No? I moltes gràcies per l'oportunitat, perquè això és un assistem, un assistem en directe, eh, res online, normalment se fa a 500 quilòmetres de distància, però bueno, estic molt ben acompanyat en grans professionals, en col·laboradors, bueno, i, i també en l'Emilio, que li fiquen ganes, saps? I com els torrons de l'almendro, eh, jo he tornat a casa per Nadals. No? I enguany he pogut disfrutar molt, molt de les festes, que fa molt que no, que no passa, eh? El, el que té la distància, que estem a 500 km I, I el poder disfrutar d'aquestes festes m'apareix que tot molt curiós, saps? Perquè els que vivim fora de Fraga, nosaltres, nosaltres som els que certifiquem els canvis al poble perquè els d'estí van fent, o sigui, tot està igual, saps? Però això ve com quan veus a los crios tots els dies, veus a los crios tots els dies i no, no, no notes el canvi. Una mica més càfer és com a molt, no? Però si sol veus als xavals, de figues a peres, als Nadals, tot, tot, sempre la resposta de «Pos que gran s'ha fet! Pos que gran està! Que ja tens nòvia!» eh? Que ja tens nòvia! Que passa el mateix, que passa el mateix quan veus els amics de tons pares, no? que li fas «Pos que gran estàs!» Però no senta igual, saps? No senta igual. Que, passar, que va passant el temps, no? I hi ha coses que canvien, no? Perquè jo, eh, el, el primer camí en anys, que, que a veure, que jo he vist la costa baix de l'autopista mentre arribava, eh? el que parlàvem antes de la segallosa, pot xenyar segallosa, però és molt més respectuosa, no? Està, està a, a, a dalt, la segallosa, hòstia, que he descobert que n hi ha una torre medieval, <laughs> només així de l'autopista, hi ha una torre medieval, i, i han ficat una rotonda, una rotonda, que, oi, escolta, és una enorme, eh? que potser pot hi ha mogollon d'anys allí, però com hi havia segallosa, doncs encara no l'han vist, saps? però és eh, eh, important, és eh, important que la Cegallosa està, però s'ha tornat molt més respectuosa, de dia està dalt, de nit ja baixa una miqueteta, saps, per no molestar gaire, aunque no se pot parlar, que no se pot parlar de canvi climàtic en aquest moment, perquè fot una rasca de molt cuidat. Fot una rasca de cuidat. Jo ja sé que la gent, que la gent eh, sempre conteste pel carrer, bé, anar fent, ara ja sé per què perquè fot un fre que pele. A, a veure qui el majo que es fique a explicar durant 5 minuts com li va perquè se morís congelat, o almenys a pa, pa tot el resto de les vacacions. Saps? I la gent espera esta resposta, no? M em fa molta gràcia perquè és algo molt típic fragatí, no? El, com estàs? Bé, anà fent. Ah, que això és com un hola don Pepito, pues, hola don José, de, és automàtic, no? Que si fes, si fes millor temps potser te podrien donar ganes de contestar, doncs pues mira, no estic bé, no estic bé, estic fet una merda, per això, per això, per això, però hòstia, per un camí que te veus a l'any, tampoc fa falta que mos contem totes les penes, no? I, i van passant els anys, van passant els anys i jo veig que, que nosaltres, que estem madurant, estem madurant, saps? Perquè ara te'n te dones compte que has madurat quan lo primer, lo primer que fiques a la maleta és omeprazol i l'ibuprofeno <laughs> i coses d'abric. Cantes antes anaves en dos samarretes, tres calzoncillos i vinga, al bar, saps? <laughs> però ara, ara què passa? Que t'agarres tot això, t'agarres tot el material, però arribes i, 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 te, i te, te vens a dalt, o sigui, arribes i te fiques com una moto on fire, perquè, claro, dius, ostres, en l'eufòria en l'eufòria de veure la gent, pues, al final acabes a la discoteca, perquè sempre coincidís en els sopars d'empresa de, de i aquestes coses, i com, a, com, si tinguessin 20 anys d'altra volta, i estàs tranquil. Estàs tranquil perquè has sopat un bocadillo de domeprazoles. I estàs allí molt cobert. Tens la panxa completament coberta. Saps? Però és molt curiós, és molt curiós perquè antes a, a Florida, n'hi havia DJs internacionals, i venia el Carl Cox, i venia gent de tots els puestos, i ara a la cabina te trobes un rocker, ¿sabes? Te trobes un rocker incombustible que, que està allí mig trasnotxat i, i que el tupe lo lleve com a com un any una mica, una mica més cap atràs, no? O sigui, el tupé va, va, una mica cap atràs, no? Però, però el més curiós és que, hòstia, a la discoteca, a diferents garitos i demés, te trobes les copes en vas de piàstic de de plàstic a tots els puestos. Lo, lo vidre, lo vidre ha desaparegut. Cubates en vas de plàstic, o sigui, mira, al final jo l'any que ve, pa Nadals, me ficaré el traje de peñero. Perquè si hem d'anar el cubata en vas de plàstic, pues, ja, així ja ho tenim fet i, i m'ahorro tindré que buscar modelitos de roba i, i de més. ¿Sabes? A més, als bars, als bars una cosa que molt curiosa és que s'ajunta una quantitat de penya que te crea tres ambients. ¿vale? L'ambient húmedo, vale que está toda tanta resta banyat i te vas i te vas per tots els puestos, saps que dius, o si sea, i ve que gent en tacons, dic, hostia, però pues si a m'està me costant en, en en botes de muntanya, en botes de muntanya de senderisme, jo les passo canutes, imagina' la gent que van tacons, L'altre ambient, el ambient sec. o sig, sea, quan lo banyat, passe a sec. Ja, entres allí i ja no hi no, però te quedes apegat te quedes apegat completament. O sigui, hi ha gent que s'ha quedat, quedat dormint allí, perquè, clar, no, ha pogut, no, no, no s'ha pogut despegar, saps? A tancar l'hogarito i dius, bueno, ja t'agarrarem demà, saps? Però hi ha gent que s'ha quedat allí s'ha <laughs> quedat allí, allí dormint, però dormint de peu. I després també, l'altre ambient que tens és eh, ambiente desierto serrint per un tubo. ¿sabes? O sigui, tu entres allí i, i t'afones, ¿no? perquè ja se ja serrint per tots els puestos, les teues sabates mai tornaran a ser les mateixes. Però bueno, almenys pots anar a la barra, pots anar al bany, te pots moure. L'ambient desert és una mica més, més factible. Sí que és veritat, sí que és veritat que una de les coses que observem els que venim de fora és que se crea una situació conflictiva entre els que viuen a Fraga i els que venen de visita perquè els que venim de visita estem de vacacions. <laughs> estem de vacacions i els d'ací no, però ens tenen que seguir el ritme. No? <laughs> Sempre tens o ganes, o ganes o de cafè o cerveses. No? Tens dues opcions, o acabar dels nervis o acabar torrat. Saps? Perquè o prens cafès tot el dia o estàs de cerveses. Hi ha, ha camins que se va barrejant, no? inclús te, va, te menges algun bocadillo i aquestes coses, però, però és complicat, eh? és complicat. Això sí, hi ha coses que no canvien. Hi ha coses que no canvien, tu. L'Euterpe està al mateix puesto. L'Euterpe ha durado más que la fragatina al, al mate puesto. que yo que yo arribo y arribo y, y ostias canfe canfet un boquete canfe un boquete al secoñedo pero qué ha pasado y menos mal que han fijado un vidre pues yo me imagino tú dices del eusterp bum y causas forat me han fijado un vidre amor ¿eh? majo amor majo más que un poco de gel pero yo siempre miro y no no allí noña noña no gel aún está estás Està molt bé, està molt bé. I jo em penso que si hi ha algun penyero que es porte mal a, a, a l'hora de les festes del Pilar, pum, que el foten allí, que el foten al Pau de Gel directament. I eh, una cosa molt curiosa és que vaig estar fent una, una, una visita al Nou Segonyer. No, el nou segonyer, que el Mercadona. O sigui, sea, hem un Mercadona que jo pensava que hi havia avions a dins. Saps? Hòstia, que vols ir de Mercadona? No? Tot el món passeja per allí, tot, tot arreglat. Ai, mira que m'han ficat aquesta estanteria, que bé, que majo tot, eh? que majo tot. Hola, què tal, com anem? La gent passeja en los, en los carritos, sí, saps? El nou segonyer. Sí, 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 és una passada. Tothom va a, a riar de diumenge, en les joies. Ai, que majo han ficat això, eh? Però, eh, i en un aparcament sense columnes, que jo això la gent ho agraeix, eh? ho agraeix perquè l'altre diu, hòstia, vaig al Mercadona, no me'n vaig caminant diu, tinc que llevar 6 bosses, 32 quilos però no m'atreveixo a aparcar saps? Eh, me'n vallen me les, bosses de, les bosses de Nadal. Però ara, escolta, tu vas al Mercadona, ho mires i dius, hòstia, en el supermercat segur que la playa està a 5 minuts o sea, <laughs> té que una playa per l'estit saps? O sigui, sea, lo, los pròxims navals, a veure si han ficat una playa eh? la cala ha fendado o sea, una playa sense gluten eh? <laughs> <laughs> Aunque jo me conformaria, i ara ve el moment reivindicació, eh, punyol alto així, en que tu tingués, tinguéssim un centre cultural fixe, saps? Per poder fer representacions que jo em penso que ja mos toque, no? Eh, després d'esta... Este... Iñapuestos, eh, per fer no? O sea, jo pues, no em penso, a Fraga li falta bueno, un... Li falta allí, però bueno, continuarem. Continuarem per completar el recorrido i poder, i par parlar en tota la gent que coneixes. Sí, n'hi ha un, un puesto molt màgic un puesto molt especial. Un puesto a on pots disfrutar de moltíssimes activitats i corre com un boig, saltar com si no hi hagués un demà. És e un puesto a on trobes la felicitat. La trobes si és un crio, ¿vale? o sigui, la Perquè si és un adulto, hòstia, el cap t'espiote no, no, només entres. Saps? Perquè, hòstia, que roïdera! O sigui, a veure, tu quan entres, tu al, guarda, al guardarropia tindries que dir l'abric i que te, i que te donessin uns cascos d'estos d'aeroport, de, no?, pa insonoritzar, perquè si no... Que vas cridant, que dius, mira, si els crios, si són petits, doncs pues mira, no te queda més remei i ho fas per amor, no?, i pa que el xiquet pues, no se que el cap, no?, el vas de controlar una miqueteta, eh? saps?, però si els ja si los crios són grans, que ja no vas al lápiz la ni, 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 ni per aprofitar les plays que hi ha allí, però què fas allí, tu, desgraciat? O sigui, tu vas allí, a veure els amics al el lapislàzuli sense crios i és un acte d'amor és un acte d'amor perquè, vamos, eh, només entrar ja és eh, tor tortura total. I, a més, enguany han tret el bar, l'han ficat, ficat a fora, saps? L'han ficat fora, que està molt bé, perquè la, la, veritat és que la part de dins eh, està com a més, més sanejà, ja, eh, diguéssim, d'atmosfera, eh, no? No està, eh, o oh, de fritant, ja no està, saps? Però, però sí que és super, super, super curiós, el lapislàzuli, com, com canvia, de quan vas en crios petits, que per necessitat, que més o menys els vas controlant i estàs ocupat, a quan ja no tens crios. O sigui, no tens crios, no els crios grans. Ara, els meus crios són grans, i ja, si hi ha qualsevol problema, doncs m'ho notifica la Guàrdia Civil, saps? No passa res. <laughs> Però, el bo ha de tornar a Fraga per Nadal és que hi ha, una, hi ha coses molt interessants, a part de totes les activitats que, que puguen hi haure, el que de tornar a Fraga és que pots anar a visitar lo velent de Casa Cabrera, tio. Eh, impressionant és impressionant, però que, que currar. o sigui, és que cada any se superen. O sigui, jo he estat a pisos reformats, en, pitjors, en pitjors acabats que, que, el Belén de Casa Cabrera. O sigui, m'apareix meravellós, tio, que lujo de detalls, o sigui, és una meravella. I, i en pues, lo, lo Belén eh, una mica del canvi climàtic, de les conseqüències de la no distribució de la riquesa i del mega hiperconsumisme. Saps? O sigui, lujos per un costat, la pobresa per l'altre. Està tot, tot, molt, molt mal repartit, saps? O sigui, mira el pelasso que té la Maria mira mirem jo, saps? O sigui, les coses estan mal repartides, no pot ser. Eh? M'hauria de deixar la meitat, per almenys, eh? A uno li toquen les comoditats, als altres li toquen pues, la basura i la precarietat. ¿vale? vaig apuntar una coseta que era no és més rico el que més tiene, sinó el que menos necessita. que He aplicat a lo de limpiar, saps? però una mica endinerot. En dinero, en dinerotx. Sí, mai, oi, que, que profundo m'he ficat, eh? Me, necesito necessito un cafè, lo que pasa es que està una mica lluny. Vale? O una misteleta. Escolta, no està la, no, no la misteleta, ja, no, ja no la misteleta. Mare meva, com passen els anys. Com passen els anys. Home, una misteleta en la rasca que fa no, no, no aniria malament, eh? Ah, una cosa he de dir. Estic molt orgullós de les llums de Nadal de Fraga estic molt orgullós. Escolta, són boniques, donen ambient i tenen una potència raonavi. O sigui, tu quan les fiques en marxa no se'n va la llum de les cases, saps? O sigui, no, no mos quedem a oscures perquè tenim que estar il·luminats. O sigui, no som Vigo, no som Madrid, no som Badalona... Doncs pues mira, afortunadament. O sigui, no juguem a veure, a qui el pirulo il·luminat més gran, saps? O sigui, és important. Ja, resumint una miqueteta i tancant aquesta petita intervenció, que bo he tornar a casa pels Nadals que bo he eh, compartir estos moments en los teus i veure els teus amics alguns amics ja que estan més àmpies que alts, ja, però que més fàcil rodejar-los que donar-los una abraçada, saps? Però, però és eh, molt bo, eh, molt bo. Hem de disfrutar d'estos moments en dels nostres. Que tingueu unes bones festes, un 2024, pie de salut i de bons moments. Estí Víctor Tejera, per l'últim Estí Estem de l'any. La